4 noves zones de lliure circulació de gossos se sumaran a les 5 ja existents. És l'anunci que s'ha fet avui en la presentació de la nova campanya de tinença responsable d'animals domèstics. Bona nit. L'Ajuntament revisarà i actualitzarà el seu model organitzatiu. Una consultoria externa ajudarà a fer els canvis que s'implementaran al llarg dels propers 2 anys i mig. Aquesta ha estat una de les informacions de presidència revelades a la Comissió de Serveis Generals i de Bon Govern. Cinc persones van morir en un atemptat a un despatx d'advocats del carrer de Atocha de Madrid el 1977. L'únic supervivent de la massacre, Alejandro Ruiz Huerta, ha rebut un homenatge del sindicat Comissions Obreres. Aquest diumenge arrenca la divisió d'honor d'hoquei herba, que es preveu molt equilibrada. Les opcions al títol se les disputen a priori pocs equips, tant en la categoria masculina com femenina. I en waterpolo femení, avui hem de parlar del comiat de Paula Leitón. La fins ara jugadora del Club Natació Terrassa ha fitxat pel Sabadell. Terrassa tindrà aviat 9 espais de lliure circulació de gossos, 15.600 metres quadrats repartits per tota la ciutat. S'ha anunciat avui durant la presentació de la nova campanya de tinença responsable d'animals domèstics. L'objectiu, que tothom pugui fer ús i gaudir dels espais públics. Terrassa doblarà aviat els espais de lliure circulació de gossos. A les 5 zones que hi havia fins ara s'hi afegiran 4 més que s'ubicaran a Canaurell, Cantusell, Guadiana i Vallparadís, que ja en tindrà 3. En total seran 15.600 metres quadrats repartits pels diferents districtes de la ciutat. Aquesta actuació té un cost de 190.000 euros. Les obres començaran abans no s'acabi l'any per estar enllestides a principis de 2017. L'anunci s'ha fet en la presentació de la nova campanya de tinença responsable d'animals domèstics amb el lema Nosaltres complim, impulsada per l'Ajuntament amb la col·laboració de diferents col·lectius i entitats de la ciutat. Amb aquesta iniciativa es pretén donar a conèixer a la ciutadania les novetats de l'ordenança municipal de tinença i protecció dels animals, aprovada ara fa un any. En aquest temps s'han obert 735 expedients i s'han imposat sancions per 35.000 euros. L'objectiu de fons, però, és fomentar la convivència perquè tothom pugui gaudir de l'espai públic. Entenem que pels animals de companyia i els seus propietaris és totalment vital i necessari poder gaudir de l'espai públic. Al mateix temps també creiem que és essencial que la convivència amb la resta de la ciutadania sigui una convivència correcta i que tothom, sense excepció, pugui fer ús i gaudir dels espais públics adequats i en bones condicions. La campanya es donarà a conèixer amb diversos materials. S'enviaran 7.600 cartes als propietaris d'animals censats i es faran sessions informatives. Les xarxes socials s'utilitzaran per difondre-la, però també perquè la ciutadania comparteixi els millors moments amb les seves mascotes, amb les etiquetes Nosaltres complim i M'agrada Terrassa. Al gener es farà una valoració del funcionament i es decidirà si cal una segona fase per incidir en altres qüestions. Terrassa compta actualment amb 8.146 animals censats, 6.820 són gossos, 1.322 gats i 4 fures. L'Ajuntament revisarà i actualitzarà el seu model organitzatiu. Una consultoria externa ajudarà a fer els canvis que s'implementaran al llarg dels propers 2 anys i mig. Aquesta ha estat una de les informacions de presidència revelades a la Comissió de Serveis Generals i Govern Obert. En aquesta reunió també s'ha anunciat la revisió del cadastre municipal i dels tràmits per aprovar les ordenances fiscals del 2017. L'Ajuntament de Terrassa crearà una nova comissió per revisar i actualitzar el seu model organitzatiu.
Aquesta ha estat una de les informacions de presidència revelades a la Comissió de Serveis Generals i Govern Obert aquest dijous. La reestructuració organitzativa del consistori comptarà amb la consultoria externa de l'empresa Auren, contractada per l'Ajuntament després d'un procés concursal. L'anomenat pla de reforma, que ha rebut una resposta inicial positiva per part de la majoria de partits, s'implementarà durant els propers 2 anys i mig. La primera de les 4 fases es portarà a terme a partir d'aquest octubre i fins l'estiu del 2017 i servirà per fer un diagnòstic dels últims anys, revisant els protocols i corregint possibles disfuncions. Aquest període inicial preveu la creació d'una taula de treball formada per membres polítics i tècnics, així com representants dels treballadors municipals. L'últim cop que l'Ajuntament s'havia plantejat revisar el seu model de funcionament va ser el 2003. Una altra informació rellevant presentada a la comissió que presideix el tercer tinent d'alcalde, Alfredo Vega, ha estat la referent al projecte de revisió cadastral. L'última actualització del cadastre de la ciutat data del 1996, quan el més habitual és realitzar aquesta tasca cada 10 anys. Alfredo Vega ha justificat la demora de més de 2 dècades al·legant els contextos, primer el 2007 de bombolla immobiliària i després el 2012 de crisi econòmica. Es preveu que la Direcció General del Cadastre emeti la seva valoració definitiva el març del 2017. Aquest document s'exposarà al públic durant l'abril i posteriorment es procedirà a notificar a la ciutadania sobre el nou informe, tant per correu electrònic com postal. Terrassa compta amb prop de 154.000 unitats de béns immobles, els quals pertanyen a uns 81.800 titulars. La tercera de les informacions de presidència que s'han posat sobre la taula de la Comissió de Serveis Generals i Govern Obert s'ha referit a les ordenances fiscals del 2017. El llarg període sense govern a Madrid dificulta el procediment i, segons Vega, genera un grau d'incertesa que obliga a comprimir el calendari del curs polític municipal. En aquest sentit, per tirar endavant les ordenances fiscals del 2017, el consistori local necessita aprovar-les abans del 21 de desembre, fet que obligaria a avançar l'últim ple de l'any a aquesta data, tot i caure en dimecres. D'altra banda, la comissió també ha servit per elevar a ple l'expedient per adjudicar el contracte de subministrament elèctric per les dependències municipals. Es tracta d'un procediment obert que oferta un contracte de serveis de 2 anys, amb possibilitat d'ampliar-lo 2 més, amb la condició que l'energia provingui de fonts renovables. El dictamen ha estat recolzat amb els vots favorables del PSC, Convergència, Esquerra i Ciutadans, mentre que Terrassa en Comú, PP i CUP s'han abstingut. Aquest matí s'ha fet la inauguració oficial del curs universitari a la UPC. Durant l'acte celebrat al campus nord de Barcelona, s'han entregat diversos premis. El guardó a la qualitat en la docència universitària ha estat pel programa de promoció del talent i l'emprenedoria Inspire 3 de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual del campus de Terrassa. Gràcies a aquest programa s'han dut a terme projectes com el Decorreixin, en el que els universitaris tiren endavant una escuderia d'automobilisme. El 24 de gener de 1977, 5 persones van morir en un atac terrorista a un despatx d'advocats laboralistes situat al número 55 del carrer de Atocha de Madrid. L'únic supervivent de la massacre, Alejandro Ruiz Huerta, ha rebut un homenatge del sindicat Comissions Obreres. Alejandro Ruiz Huerta és l'únic supervivent viu d'un atemptat a Madrid el 24 de gener de 1977 en plena transició. Aviat farà 40 anys d'aquell tràgic episodi, conegut com els Fets d'Atocha, que va costar la vida a 3 advocats laboralistes de Comissions Obreres com ell, un estudiant i un administratiu. Els altres 3 supervivents a l'atemptat ja són morts. Aquest divendres és a Terrassa per rebre un homenatge al Saló de Plens. Tot i haver passat 40 anys a l'atemptat, Ruiz Huerta encara té gravades al cap les imatges de tot el que va passar. Nos pescan la reunión en el despacho de Atocha 55 a los abogados de Barrios, ¿no? En el desenvolvimiento de una serie de circunstancias, ellos nos juntan en el hall del despacho, todos los que estábamos entonces, que éramos 7 de los abogados de Barrios y luego otros 2, todo se abre cuando, después de traer a todos juntos en un semicírculo en el hall del despacho, llegan, colocan a Ángel Rodríguez Leal, y lo cuento con detalle porque para mí este es un detalle clave, en cuya cara yo vi en ese momento que estaba reconociendo a sus asesinos. Porque esa misma mañana había estado con ellos en los salones del sindicato vertical en el fin de la huelga del transporte, ¿no? Y yo tuve la suerte y el azar, que viene a ser lo mismo, por cierto, de
encontrarme con el cuerpo ya sin vida de Enrique Valdelvira encima del mío. Llega un momento en que paran los disparos, yo busco la seguridad de que se han ido del despacho, que lo hice también por azar, contando segundos. Decidimos que no íbamos a encadenar más violencias ni más venganzas, nada que ver con otras situaciones paralelas en España y en otros países, sino que íbamos a transformar esa voluntad de violencia en el fondo en una voluntad de energía para trabajar por la paz y para trabajar por la democracia para todos, incluidos los asesinos de Atocha. Alejandro Ruiz Huerta està convençut que hi ha moltes ferides a la història recent d'Espanya que encara no estan tancades. Retreu als successius governs espanyols que no hagin tingut mai voluntat de restituir la dignitat dels familiars de les víctimes de la Guerra Civil i dels primers anys de la transició. La plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa ha mostrat el seu malestar per la sentència de l'anomenat cas Villarán. L'Audiència Provincial de Barcelona fallava aquest estiu a favor del neurocirurgià Juan Luis Maestro de León. El tribunal el va absoldre d'un presumpte delicte d'estafa a Justiniano Villarán, perquè considera que el metge no va negar al pacient la possibilitat d'operar-lo a l'Hospital Universitari Mutua de Terrassa. L'acusació, però, argumentava que el cirurgià va desaconsellar al pacient la via de la Seguretat Social i li va recomanar molt activament la via privada. Villarán finalment va pagar 9.000 euros per operar-se d'una síndrome piramidal al 2012. L'Hospital Universitari Mutua de Terrassa ha acollit una nova edició del curs de formació, investigació i acreditació clínica sobre el diagnòstic del trastorn de l'espectre autista, TEA. La direcció d'aquest curs ha anat a càrrec de la doctora Amaya Arpas, coordinadora de la Unitat de Psiquiatria Infantil i Juvenil de Mutua. El curs s'ha centrat en l'entrevista diagnòstica que es realitza amb nens, adolescents i adults amb TEA i que es complementa amb la valoració que es fa amb els pares o cuidadors. Aquests instruments són molt complexos i han estat dissenyats especialment per a la investigació de l'autisme. La incontinència és abordada per especialistes i malalts en una jornada. L'objectiu de la sessió és ajudar totes aquelles persones que pateixen aquesta malaltia i les seves famílies. L'activitat ha estat organitzada per una nova entitat, l'Associació per a la Incontinència Anal, ASIA. En l'obertura de la jornada hi ha participat l'alcalde, Jordi Ballar, la presidenta de l'entitat, Àngels Roca, i el cap del Servei de Coloproctologia de l'Hospital Universitari Mutua Terrassa, Albert Navarro. L'Associació de Transplantats Hepàtics de Catalunya obrirà properament una subseu a Terrassa. Per parlar d'aquest assumpte i altres projectes de futur, aquest divendres a la tarda s'ha celebrat una recepció institucional a l'Ajuntament de Terrassa. L'alcalde Jordi Ballar ha rebut una delegació de la Junta Directiva de l'entitat encapçalada pel seu president, José María Martínez. L'Associació de Transplantats Hepàtics de Catalunya és una entitat que treballa per oferir informació i ajuda a tots els malalts i transplantats de fetge, així com als seus familiars i amics, a qualsevol de les unitats de transplantament hepàtic del territori català. A la reunió també hi ha assistit la regidora de Salut, Maruja Rambla, i el regidor d'Esports, Dani Nart. L'entitat ha presentat l'activitat esportiva que portarà a terme el proper 12 d'octubre al camp de futbol municipal de Poblenou per tal de donar-se a conèixer a la ciutadania. L'ONG Microcrèdits Solidaris per l'Àfrica i el grup de la Carmela proposen un concert solidari aquest dissabte
amb el barri de Samsat, a Dakar. Els diners recaptats s'utilitzaran per transformar 3 hectàrees de terreny inundable en terres de cultiu. 1.200 famílies se'n beneficiaran directament d'aquesta acció. De la Carmela actua aquest dissabte, dia 24, a 8:15 de la tarda, a la Jascaba. Les cançons de Daniel Felices, guitarrista, compositor i cantant del grup de Callaus, i Caral Laoz, vocalista i compositora de Poques Luces, tindran l'elegància i la bellesa de sempre, però a més, un regust solidari perquè tot el recaptat amb la venda d'entrades servirà per ajudar a finançar un projecte de l'ONG Microcrèdits Solidaris per l'Àfrica. Aquesta entitat té entre mans un projecte de desenvolupament agrari i comunitari per garantir l'accés a l'alimentació a 1.200 famílies del barri de Samsam, a Dakar. El que pretenem en aquest projecte realment és lluitar contra les inundacions, donar autonomia a les famílies del barri de Samsam pel seu desenvolupament econòmic, beneficiarà a 1.200 famílies, també a l'escola que hi ha de primària i de restauració, de formació femenina, i dir que hi ha implicadíssim l'Ajuntament de Diamager, que dona suport, totes les comunitats del propi barri de Samsam. Ja hi ha un equip creat en el barri de Samsam per fer el seguiment de tot aquest projecte. Es tracta de convertir en cultivables 3 hectàrees de terreny que ara són pràcticament un sorral en zona inundable. La Regidoria de Solidaritat i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Terrassa ha atorgat aquesta idea una subvenció de 20.000 euros, però fer-la realitat en costa 32.000. El 30% que resta ha de sortir, doncs, d'activitats com aquesta. Les entrades anticipades es poden adquirir al web de la Jascaba a 8 euros. Dissabte, taquilla costaran 10 euros. L'associació Nens de la Llauna ha enviat aquesta tarda tot el material escolar recollit al llarg de les darreres setmanes a casa nostra cap al Senegal. En total, 60 bates, 60 bosses de berenar i algunes joguines. També han recaptat alguns diners que s'enviaran al país africà perquè allà puguin comprar pissarres petites per als alumnes. Diumenge comença la Lliga, la divisió d'honor d'hoquei herba, una competició que es preveu molt més equilibrada que en temporades anteriors. Les opcions a títol se disputen a priori entre pocs equips, tant en la categoria masculina com en femenina. Aquest diumenge arrenca la divisió d'honor d'hoquei herba, que a priori es preveu molt més equilibrada respecte a les darreres edicions. En categoria masculina, el Club Egara, com a campió de Lliga, el Real Club Polo, el gran dominador de l'hoquei estatal els últims anys, l'Atlètic i el Club de Campo tornen a sortir com a favorits al títol, sense oblidar el júnior. Crec que l'Atlètic pot fer una bona temporada. El Polo doncs, ha perdut efectius, nosaltres hem perdut efectius, el Club de Campo també ha perdut algun efectiu i l'únic que ha mantingut una mica l'equip en principi doncs és l'Atlètic. No? I et dic, amb un any més d'experiència, doncs jo crec que també pot estar doncs, una mica més a prop de guanyar els títols dels que ha estat els últims temps. No? Es evidente que un equipo que ha perdido bastantes naves importantes es el Polo, pero bueno, no descarto que todavía se sigan reforzando, o por lo menos ya se han reforzado de manera correcta y creo que va a ser otro equipo. El Egar ha ido trabajando muchos años, yo creo que empieza a dar estos frutos. Y el Club de Campo, bueno, pues está ahí, que a veces pierde fichajes, lo vuelve a recuperar y vamos a ver si se estabilizan o no, ¿no? Yo creo que sigue siendo este grupo un grupo potente. Ya que has mencionado al Junior, yo creo que tiene una muy buena base porque ya es un trabajo consolidado el que han hecho durante las 2 o 3 últimas temporadas. Además se han reforzado muy bien. Yo lo veo un equipo que va a estar arriba, seguro. Y bueno, el tema está pues con los equipos de abajo intentar igualarse, ¿no? En categoria femenina també es preveu un campionat igualat, tot i que els dos conjunts madrilenys, el vigent campió, el SPB Complutense i el Club de Campo, estan cridats a lluitar per la Lliga de nou. D'aquest selecte grup pot caure la Real Societat, que ha vist com algunes de les seves internacionals han marxat al Jola Seta en benefici del júnior. La Real es el equipo que este año va a ser bastante perjudicado porque se han ido varias jugadoras de mucha experiencia internacional al Jola Seta. Y Jola Seta, por supuesto, con esos refuerzos va a igualar mucho más la liga. Entonces, por mí, se ha igualado mucho más.
Poden passar les dues coses, una que sigui molt competida o una altra que hi hagi una diferència entre un grup de baix i un grup de dalt. Pot passar. Crec que serà una lliga competida. Jo crec que entre els sis últims, o sigui, els dos primers que estaran a dalt molt amunt, llavors aquí hi haurà el júnior que s'hi colarà i algun més que pot donar una sorpresa, però la resta estarem lluitant entre tots. Diria Club de Campo, Júnior i Sant Palma Valdelús, però després veig equips molt igualats. Tenim el Terrassa, l'Egara, el Jolasset, el Pozuelo Atlètic, Polo... Hi ha una sèrie d'equips que tindrem molta feina i que nosaltres segurament ens robarem molt punts. Com l'edició passada, els 8 primers jugaran una eliminatòria de quarts de final i els guanyadors disputaran la Final Four pel títol. La novetat, però, arriba amb el descens, ja que no baixen els dos últims, sinó el darrer classificat. El penúltim jugarà una promoció amb el segon classificat, tant de la divisió d'honor B com de la primera femenina. El Club Egara, vigent campió de Lliga, és també el favorit a revalidar el títol. Amb Ventalló a la banqueta, els del Pla del Bonaire intentaran superar les baixes de jugadors molt importants de la plantilla. Com a campió de Lliga, el Club Egara surt com un dels favorits a revalidar el títol. El grup, però, haurà d'assumir aquesta temporada més responsabilitats si vol ser de nou un clar candidat. L'equip ratllat perd els internacionals Pepe Romeo i Vicenç Ruiz, que ha marxat a la Lliga belga i holandesa respectivament, així com Edi Tubau, que s'ha retirat, i Josep Ferrés. Per cobrir aquestes absències, tornen de Bèlgica a Pau Quemada, un gran especialista en el penal córner, i Jordi Ferrés, a més de Miquel Espí, que puja de la Gara 35 de Divisió d'Honor B. Tot i això, la gran novetat es troba a la banqueta. Siso Ventalló, després de tres temporades dirigint el segon equip, ha de fer oblidar el llegat que ha aconseguit Patricio Quinan al llarg d'aquests anys. Personalment, l'afronto amb una il·lusió increïble. S'ha donat el cas que el club, després de la marxa del Patxo, apostés per mi. Crec que ha sigut un relleu natural, un relleu tranquil. I bé, em sento preparat per fer-ho de la millor manera. I el tema de la pressió crec que ens ha anat molt bé de quedar campions de Lliga, perquè feia 15 anys que no es guanyava, jo crec que s'ha tret una mica de pressió, crec que ara hem d'estar tranquils, treballar bé, entrenar bé, i a partir d'aquí aconseguir més títols. Hem d'assumir el que és la realitat. La realitat és que han marxat quatre jugadors molt importants, vitals per l'equip, i el que hem de fer és parlar amb la plantilla, jo ja ho he fet, i fer que la gent assumeixi uns rols que potser l'any passat no tenia. És a dir, han de fer un pas endavant i han de veure que la realitat ha sigut aquesta, que costarà suplir aquests jugadors, però que la gent ha d'intentar, això que deia, dos rols, agafar nous rols i agafar més importància dins l'equip. El Club Egara començarà la Lliga a casa rebent el Club Deportiu Terrassa. I en hoquei femení, el Terrassa presenta pocs canvis respecte a la temporada passada. L'objectiu és millorar el paper de l'any passat. El Club Deportiu Terrassa va acabar la temporada passada amb bona nota en el seu retorn a la divisió d'honor femenina. Aquest cop, però, el conjunt que dirigeix un any més, Ferran Díaz, busca fer un salt de qualitat, mantenint el mateix bloc de jugadores que any rere any van agafant una major experiència. Només s'ha produït la baixa de la davantera argentina Micaela Díaz, que ha tornat al seu país. En el seu lloc arriben dues jugadores que han de portar més gol a l'equip, la internacional d'Uruguai Anastasia Olave, procedent de la Universitat de Sevilla, i l'exjugadora de l'Atlètic, Clara Escorihuela. Tenim un equip molt jove, seguim tenint les nenes de sempre, les mateixes de casa, i volem seguir creixent. Evidentment, sense por a res. L'any passat vam demostrar que podíem competir contra qualsevol equip, i aquest any anem amb la mateixa filosofia, partit a partit, a veure què podem treure contra els rivals grans, que nosaltres creiem que el Club de Campo i Valdeluz potser mengen a part amb el júnior, però la resta jo crec que estarà molt competit. Jo crec que tots els equips ens podem treure punts i tots ens podem guanyar tots. L'experiència que tindran algunes, que potser van a sub-21, gent que va creixent any rere any, gent petita que ara mateix ja semblen veteranes quan les veiem jugar, jo crec que sí, que podem donar un pas endavant. Però evidentment és el que pensem nosaltres en el nostre staff, és partit a partit i entreno a entreno. Les veiem entrenar cada dia, veiem que tenen moltes opcions, veiem que poden créixer i poden arribar on vulguin, però han de voler-ho. El debut del Club Deportiu Terrassa no serà gens fàcil, ja que rep a les Pedritxes el vigent campió de Lliga, l'SPB Complutense madrileny, clar candidat a revalidar el títol. El Terrassa juga diumenge a les 5 a la nova Creu Alta. El conjunt de Toni Rodríguez vol trencar l'estadística. Fa 9 mesos que no guanya fora de l'Olímpic.
El Terrassa Futbol Club afronta aquest diumenge el primer gran partit de la temporada. Els de Toni Rodríguez s'enfronten al filial del Sabadell a la Nova Creu Alta, amb l'objectiu de trencar l'estadística lluny de l'Olímpic. Els agarencs, tercers amb 10 punts, fa 9 mesos que no guanyen fora de casa i el camp de l'etern rival és el millor escenari perquè arribi aquesta primera victòria que els consolidaria a la zona de play-off descens. A casa estem oferint la millor versió de l'equip, però ara tenim aquest deute amb nosaltres mateixos i amb l'afició de ser capaços d'anar fora i treure 3 punts, que bueno, fa molt que l'equip no guanya fora i, com bé dius, millor que la Creu Alta no n'hi ha cap camp per fer-ho. Sí, és un punt extra de motivació, ja el fet de jugar contra el Sabadell ja és un punt de motivació, jugar a la Creu Alta és un altre i el tercer és guanyar fora ja d'una vegada. Esperem que es donguin els tres condicionants i dilluns podem parlar d'una victòria nostra. Sí, nosaltres creiem que serà un partit fàcil, o sigui, tot el contrari. Ells tenen 2 punts ara mateix, encara no han guanyat, venen de 3 derrotes seguides i el partit serà doncs, dels més complicats, quasi, doncs, perquè primer perquè juguem fora de casa i segon perquè, bueno, a més són gent jove que tindran l'al·licient de son derbi, que òbviament no voldran perdre i voldran treure l'espina doncs, davant la seva afició per aconseguir la primera victòria. Aconseguir els 3 punts, a més, s'enfonsarien encara més els arlequinats. Són 18ens, no coneixen encara el triomf i encadenen 3 derrotes consecutives. La darrera, al camp de la Muntanyesa, per 2-1, un partit que ha tingut un alt cost, ja que 3 jugadors del Sabadell B estan sancionats i no podran jugar. Àlex Alba, Eric Pujol i Manel Raigón. El derbi, a més, tindrà una connotació especial per al tècnic del Terrassa, pel seu passat arlequinat. Bueno, la veritat és que no puc tenir males paraules pel Sabadell perquè van ser 3 anys que em van tractar molt bé, però bueno, ara el meu cor és de segarenc, estic a Terrassa, estic amb el Terrassa i aniré allà a intentar guanyar pels màxims gols possibles. Toni Rodríguez podria recuperar Joan Grassa per aquest partit, superades ja les seves molèsties. Sergi Carrero Romera serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. I en waterpolo femení, avui hem de parlar del comiat de Paula Leitón. La fins ara jugadora del Club Natació Terrassa ha fitxat pel Sabadell. Paula Leitón estava envoltada aquest matí de divendres pel seu entorn més proper. Pares, amigues i aquells tècnics del Club Natació Terrassa que l'han vist evolucionar com a jugadora de waterpolo al llarg d'aquests 10 anys. Ha estat la primera waterpolista del club en jugar a la selecció absoluta i la primera en representar Terrassa a la màxima cita internacional, uns Jocs Olímpics, en només 16 anys. Tot i que l'entitat ha fet tots els esforços perquè es quedés, la boia terrassenca fa un salt molt important en la seva trajectòria esportiva fitxant pel millor equip del món, el Club Natació Sabadell. En el seu acte de comiat, Leitón ha assenyalat que ha estat una decisió molt meditada, però que no podia deixar escapar un any més aquest tren si volia donar el salt al waterpolo professional. Jo crec que aquest any he decidit marxar per seguir creixent amb un equip que ha decidit jugar a Europa, o sigui, que està jugant a Europa, i que tenen companyes que estan a la selecció i que jo crec que puc seguir creixent. Jo ara mateix sumar minuts i créixer tant com persona com a jugadora, per després tot el que pugui aprendre, ensenyar-ho i ser millor jugadora, només. O sigui, contra més minuts millor per mi i, clar, jugar a Europa és una experiència nova. Que ara marxo per motius de seguir creixent i anar aprenent diferents coses i que mai li diré adéu definitivament perquè jo crec que tornaré, perquè és casa meva. Paula doncs, és una noia que s'ha format doncs, esportivament aquí en el club, ha demostrat un gran esforç i dedicació al llarg d'aquests anys. També doncs, cal agrair-li el seu compromís que ha tingut amb el club, la seva disponibilitat, el tracte i la relació amb les companyes, amb els tècnics. Farem tot el possible per reforçar tant els equips masculins com femenins, amb gent de la casa, però amb allò que ens falti, anar-lo a buscar fora i, per tant, a nivell esportiu, si algun dia vols, doncs també tens les portes obertes, i a nivell laboral també. És a dir, tu ets una noia d'aquí de la ciutat i si en algun moment doncs, necessites, en podem parlar, etc., doncs d'incorporar-te a nivell laboral aquí en el club. Les amigues i companyes d'equip que han acompanyat Leitón al llarg d'aquests anys l'han obsequiat amb un ram de flors.
A partir d'aquest divendres i durant tot el cap de setmana se celebra l'edició número 12 dels Premis de Música de Cambra Montserrat Alavedra, patrocinats pel BBVA. Les eliminatòries del concurs han començat aquesta tarda a l'Escola Municipal de Música, amb un total de 8 actuacions. Al mateix lloc, demà dissabte, els grups participants intentaran superar la penúltima ronda per acabar accedint a la final del diumenge, que se celebrarà de 4 a 8 de la tarda al Centre Cultural. La gala de lliurament dels premis tindrà lloc també al Centre Cultural divendres de la setmana que ve a les 8 del vespre. Manu Tintoré, el guanyador del Premi BBVA de Pintura Ricard Camí 2015, exposa des d'aquest dijous al Centre Cultural de Terrassa. La seva obra farà reflexionar l'espectador sobre la relació entre el lloc i la pertinença. Territoris de l'Oblit és el nom de la mostra que es podrà visitar fins al 5 de novembre. Manu Tintoré va ser el guanyador del 14è Premi BBVA de Pintura Ricard Camí 2015. L'autor premiat per l'obra L'altre sender exposa des d'aquest dijous al Centre Cultural Territoris de l'Oblit, amb la seva peculiar mirada sobre el territori i el paisatge. Així, l'artista d'origen belga, però que viu a Catalunya, presenta el seu últim treball a Terrassa. Les obres exposades les va realitzar entre l'any 2010 i aquest 2016. La mostra es divideix en dues parts, Àncores a terra i Frotis. Es tracta de paisatges que tendeixen a l'abstracció i que parteixen del compromís de l'artista amb la natura. Amb aquestes pintures, Tintoré vol fer reflexionar l'espectador sobre la relació entre els límits i la identitat, el lloc i la pertinença. L'autor les defineix com a representacions d'una extracció de l'essència dels elements que el componen. No representen cap lloc en concret ni cap paisatge vist. L'exposició es podrà visitar fins al 5 de novembre a les sales 3 i 4 del Centre Cultural. A través d'aquesta mostra, que forma part del Premi BBVA de Pintura Ricard Camí, es vol reconèixer l'obra de l'artista guanyador i acompanyar-lo en la seva promoció i projecció. En la passada edició del guardó van participar 157 artistes i es van presentar més de 200 obres. El Cinema Catalunya programa una nova sessió infantil aquest dissabte a les 5 de la tarda a Issaig. Dilluns, transmissió en directe de l'òpera Norma des de Londres. A més, la sala prorroga una setmana més el documental sobre els Beatles. Ice Age, el gran cataclismo, protagonitza la sessió infantil del Cinema Catalunya aquest dissabte a les 5 de la tarda. És la cinquena pel·lícula de la nissaga que explica les mil i una aventures de l'Esquirol Escrat. En aquesta nova entrega tornarà a desencadenar un seguit de fets que es posaran en perill l'edat de gel i la vida a la Terra. I dilluns serà el torn de l'òpera Norma, en directe des de la Royal Opera House de Londres. La nova producció, dirigida per Àlex Uller, de la Fura dels Baus, es transmetrà a Catalunya a partir d'un quart de nou del vespre. El nou muntatge de Norma s'estableix en temps contemporanis i tracta temes d'opressió, fanatisme religiós i intolerància. La producció obrirà la temporada d'òpera i ballet del Cinema Catalunya, que es perllongarà fins al 28 de juny. Per cert, que la sala del carrer Sant Pere prorroga una setmana més el documental The Beatles, 8 Days a Week. La bona resposta del públic ha fet possible que aquesta producció dirigida per Ron Howard es pugui veure fins dijous que ve a 26 cinemes de tot l'estat. El Cinema Catalunya ha programat una sessió diària que s'alternarà amb les altres dues pel·lícules de la cartellera, la italiana Suburra i la francesa El Porvenir. I amb la cartellera del Catalunya ens acomiadem. Moltes gràcies per la seva companyia i bon cap de setmana.